soc professor i cap de grup aquí a l'ICFO. Soc francès, vaig arribar a Catalunya el 2002, pocs mesos després de la creació de l'ICFO. En el grup estudiem el que es coneix com la nanoòptica, que és l'estudi de la llum, la interacció de la llum amb objectes molt petits, de dimensions nanomètriques. Fem servir aquestes nanoestructures, nanopartícules, interactuen amb la llum en diferents camps de la ciència, des de física molt fundamental fins a aplicacions biomedicals. El que veieu aquí és un exemple d'un projecte que desenvolupem dins del grup per a aplicacions biomedicals. És el desenvolupament d'una plataforma que és com un laboratori integrat, un laboratori sobre un xip que fem servir per la detecció de càncer, detecció precoç de càncer a la sang dels pacients. Vaig venir expressament per treballar aquí, que jo era un doctor que acabava de llegir bàsicament la tesi i venia a treballar com a postdoc aquí a Catalunya. De fet, originalment, tot això va ser un cop d'acord, perquè originalment tenia contractes per anar a altres llocs d'Europa i és a l'últim moment, mentre ja tenia més o menys el meu lloc decidit, vaig fer una entrevista aquí, vaig parlar amb el director i vaig trobar que era un concepte increïble i em vaig decidir per venir aquí. No, l'idioma no va ser una barrera. Aviam, potser per un francès també és més fàcil adaptar-se, però des de l'inici la possibilitat de jugar amb els dos idiomes, d'aprendre dos idiomes a la vegada jo ho vaig veure com una riquesa cultural, Home, per la integració el que podria recomanar és des de l'inici barrejar-se i entrar en contacte directe amb la gent d'aquí i no quedar-se, aïllat amb la gent de fora, el que solen fer els estrangers quan venen a un altre país. Fan com un nucli de gent de fora. Jo crec que la millor opció és des de l'inici estar en contacte amb la gent local. Us deixo que vaig cap al despatx, que tenim una reunió. Ha estat un plaer ensenyar-vos a l'ICFO i compartir amb vosaltres una mica